La CUP, la candidatura d'Unitat Popular, ha estat la força política que s'ha estrenat en aquesta ocasió a l'Ajuntament mataroní. El senyor Xavier Safontrien és el seu representant, el cap del grup municipal, i m'agradaria que també es fes aquest balanç, com ho veuen vostès que s'han estrenat en el consistori i quin és el balanç que en fan? Bé, bona nit. Evidentment, a mi em toca destacar l'entrada en l'escena política de la CUP en aquest nou mandat. Entenem que ha estat un revulsiu per l'Ajuntament, un revulsiu pel debat intern. En definitiva, hem aportat un discurs nou, un aire fresc, i també hem aconseguit fer una cosa que ens havíem plantejat, de ser un altaveu de col·lectius locals i de gent implicada amb la realitat de la ciutat, que té moltes coses a dir. Penso que hem fet una oposició serena, que hem plantejat alternatives, crec que rupturistes, moltes d'elles, però que hem generat un discurs i un debat polític que fins ara no hi era al si de l'Ajuntament. En certa manera, doncs, hem sigut qui ha generat un nou cicle, penso, a dins de l'Ajuntament, en què veníem de molts anys en què no existia una oposició, i menys no existia una oposició des de plantejaments d'esquerres. Si repassem les actes i dels plens que s'han celebrat durant aquest any, doncs es pot veure el paper actiu que ha tingut sempre la CUP en aquest sentit. A l'hora de valorar aquest darrer any, penso que no podem deixar la visió que venim d'un ajuntament que fa 29 anys que mana el mateix partit. Penso que això defineix molt el model de ciutat que tenim, i penso que també que s'han desaprofitat moltes ocasions. Tenim un model de creixement que és el que m'ha agradat de molts anys enrere, en el qual hem passat per èpoques de vaques grasses. Nosaltres critiquem, i ja criticaven anys enrere que era un mal model, que es desaprofitava l'ocasió de crear una ciutat amb visió estratègica de cara al futur, habilitant espais no només pels serveis, sinó a nivell econòmic per desenvolupar la ciutat d'una manera molt potent de cara al futur. També criticàvem que aquest model de ciutat que es creixia no anava paral·lel d'un augment de la qualitat de vida, s'havia optat pel creixement urbanístic, per la densificació, totes aquestes conseqüències que nosaltres hem anat denunciant, com també la pèrdua de patrimoni arquitectònic, la pèrdua d'espai agrari, i se'ns ha ofert també unes sortides econòmiques que nosaltres no les compartim. Nosaltres pensem que la nostra aposta i la nostra aportació al si de l'Ajuntament han estat aportar precisament idees que provenen des de l'esquerra, que provenen de plantejaments ecologistes, que provenen des de plantejaments netament independentistes, i en aquest sentit hem aportat una demanda i una aportació en temes tan importants com són la participació ciutadana, en temes tan importants com és la defensa d'un altre Mataró molt més sostenible, molt més pensant que aquestes energies que cada dia són més cares no són il·limitades i cal repensar com ha de ser la societat a nivell de carrer, però també a nivell econòmic. Penso que hem fet una defensa clara en molts punts del que és l'espai agrari, hem defensat la reducció de residus, hem defensat un altre model de mobilitat, un model de mobilitat que nosaltres pensem que no ha de caure amb el cotxe privat, sinó que sempre hem estat apostant per un transport públic, un transport de qualitat. També sempre hem estat al costat dels interessos de la gent treballadora, hem denunciat de forma reiterada les externalitzacions amb els serveis que té l'Ajuntament, pensant que això a la llarga és negatiu pels usuaris i és negatiu pel propi Ajuntament perquè perd poder, perd gestió, perd informació. També hem aportat un discurs netament catalanista, un discurs que fins ara no era tan clar, no era tan, per dir-ho d'alguna manera, tan contundent. Nosaltres hem apostat perquè la llengua catalana tingui la importància que ha de tenir en una ciutat com Mataró. Hem incidit en propostes de catalanització dels carrers,
com també hem denunciat molts cops la imposició de certs símbols espanyols que formen part de la realitat de l'Ajuntament, i també hem tingut un discurs molt clar a favor del dret a l'autodeterminació. A nivell de cultura també hem apostat per una cultura molt participativa, amb propostes molt concretes, reclamant l'escola de música que ens pertoca i encara no la tenim, la nova biblioteca que ens pertoca i encara no tenim, defensant una cultura popular. També hem mostrat una oposició molt clara amb aquestes modificacions del Pla General, en la qual s'han requalificat moltes zones que eren industrials, que han passat a ser zones per habitatges i zones per serveis. Pensem que s'està dibuixant un nou Mataró que ens hipoteca un creixement en un futur, en tots els sentits, econòmic, social, cultural. Pensem que el paper de la CUP en aquest sentit és molt important. En una mica, en resum, penso que la CUP hem estat coherents amb allò que hem defensat en la campanya electoral, no hem defraudat a la gent, allò que havíem dit que faríem ho hem fet i, per tant, penso que estem satisfets i en fem un balanç positiu. Bé, hem escoltat el balanç de la CUP i el balanç de la resta de formacions polítiques que són presents a l'Ajuntament mataroní gràcies a les eleccions municipals d'ara fa un any. Senyor Safontria. Bé, a mi m'ha cridat l'atenció les declaracions del senyor Bassas quan afirmava les lloances del seu govern i destacava alguns punts en els quals jo crec que tenim molt a dir. En concret, ha parlat de l'hospital, quan és evident que tenim un hospital que està col·lapsat, que no dona el servei que hauria de donar i que això ho pateix la gent del carrer. Avui per avui, els mataronins no tenim un servei de qualitat a nivell sanitari i l'Ajuntament hauria de fer molt més del que està fent ara mateix. És veritat que no hi té una vinculació directa, però també és veritat que hi podria fer molt més del que s'ha fet fins ara. També m'ha sorprès la contundència amb què ha fet les declaracions en referència al casal de joves de Cerdanyola, en què ha dit que textualment fa un moment que s'ha actuat amb contundència. Jo més que dir que s'ha actuat amb contundència diria que s'ha relliscat amb contundència, en el qual s'ha generat un seguit de conseqüències negatives pel barri i, el que és pitjor, per un col·lectiu de gent que són els més desfavorits i que són els que més necessiten una intervenció en positiu per part de l'Ajuntament. També s'ha parlat del Tecnocampus. Em sembla que a data d'avui ningú qüestiona que la informació, que la innovació, que el coneixement són eines bàsiques pel desenvolupament econòmic. Això hi estem pràcticament tots d'acord, però el que sí posem en dubte és que segurament s'ha arribat tard, no s'ha fet amb la potencialitat que s'hauria d'haver fet. Per tant, tenim un escenari econòmic davant i que veiem un futur amb molts interrogants. Davant d'aquestes crisis, normalment tothom hi diu la seva, però el que també cal començar a plantejar és que d'alguna o altra manera cal començar a canviar les regles del joc. El que no pot ser és que en èpoques de vaques grasses, com hem passat ara, les grans empreses tinguin uns rendiments econòmics extraordinaris, en el qual hi ha beneficis milionaris, i precisament quan se surt d'aquests processos i s'hi centren en èpoques més de recessió, qui pateixi les conseqüències de forma més directa és la gent de la base, de la classe treballadora, que pateixen d'una manera molt directa